L'Ajuntament ha lliurat els primers cants municipals als veïns de la pobla que ho han sol·licitat. Dilluns, l'alcaldessa i el tècnic de Medi Ambient visitaven esta parcel·la situada a prop de l'estació del metro, que s'ha convertit en un hort municipal. Són un total de 22 xicotetes parcel·les d'uns 50 metres quadrats cadascuna, que han estat condicionades per al seu cultiu. La sessió es fa fins el 30 de setembre de 2017 i les persones que han optat a elles només poden cultivar ací productes que siguen per a autoconsum. Avui inaugurem el que són els horts urbans, ací el que era este bancal s'ha dividit en 22 parcel·les, la finalitat sobretot és social, va dirigida a persones que estan desocupades i és una manera d'entretindre's, doncs, de fer un cultiu per a l'autoconsum i també una manera de recuperar el paisatge tan arraigat en la pobla que ha sigut sobretot eminentment agrícola. Els terrenys anaven destinats a persones desocupades per a que pogueren cultivar aliments per a casa, però també tenien una part destinada a altres col·lectius com els jubilats. Vicent tenia ganes de recuperar una faena de quan era xicotet. Sí que vora quatre anys ja jubilat, prejubilat, claro, i estar en casa sense fer res. Arriba un moment de que, de que dius de que manejar-te o engordar com un cerdo. Jo dic, pues, per lo menos eh, se i fer alguna Y si traes cuatro cositas para casa, pues mira, lo que te has sabido. Cuatro yetugues, tomates, carabacetes, en fin, cuatro tonterías para casa. También han demanado parceles desde la Asociación Agroecológica L'Olivarda, que ayudarán a las personas que así cultiven y farán cursos de formación. Queremos hacer segundo curso de agricultura ecológica y queremos enseñar para la gente cómo se planta y... Este és es per para enseñar de principio cómo se hace plantar lechuga, tomate, pimientones. Mitjançant el nou curs de cultura ecològica que vaig ir ara, pues intentar fer la teoria on donen classes i així fer pràctica i així anar, pues, ensenyant el que poden treballar en ecològic i endur-ho endavant, en tema de plagues i de tot. I este mateix dilluns, totes les persones adjudicatàries començaven ja a posar de nou en activitat esta terra, que fins ara estava abandonada.